El barri del Poble Sec disposa d'un nou espai independent per a l'escena contemporània. És l'Hiroshima i oferirà una programació nacional i internacional de petit format basada en el teatre, el circ contemporani, les noves dramatúrgies o la música en viu. Hiroshima es una apuesta por el símbolo, por la idea de reconstrucción. Después de toda destrucción hay un proceso de reparación, ¿no? Y este símbolo, esta fuerza que da el nombre, ¿no? La idea de volver a empezar, nos impulsó a escoger este nombre. Además, por supuesto, de su sonoridad maravillosa, tan femenina, tan delicada, y de las reminiscencias a la literatura de Dura y a la cinematografía de Resnais. Hiroshima neix com un espai dedicat a les creacions no convencionals i amb voluntat de potenciar la carrera no només d'artistes emergents, sinó també d'aquells més consolidats que vulguin explorar nous llenguatges. És una gran oportunitat ara mateix, porto bastants anys treballant a fora i durant el darrer any he estat intentant tornar i obrir una mica camí aquí a Barcelona. I no és fàcil realment perquè som molta gent, molts ballarins, molts artistes intentant presentar aquí el treball i les opcions i llocs no en són tants, per tant ara mateix doncs, ser acollida per aquest espai és realment fantàstic. Aquest és només un primer tast dels espectacles que es podran veure al nou espai independent per a l'escena contemporània.